estat parlant amb la Maria i l'he notat molt angoixada, molt trista, amb tota la incertesa d'aquesta situació que està vivint. Quan va començar el confinament, em trobava a l'inici de rehabilitació d'un brot que em va afectar a la mobilitat i coordinació de la part esquerra del meu cos. Al declarar-se l'estat d'alarma i amb aquest el confinament, una de les meves primeres angoixes va ser el de no poder continuar amb aquesta rehabilitació. Gràcies als tractaments online, la Susana ha pogut continuar amb el seu tractament postbrot. He començat a treballar gràcies a una oferta de la Fundació. Aquesta situació ens aproparà més a nosaltres mateixos, creixerem emocionalment i tindrem més resiliència, i als nostres ens vincularem més i de manera més segura. Saber que hi ha algú, a part de les quatre parets que estàs tu tancat, que et recolza i pots confiar en ells. Que la persona amb esclerosi múltiple pugui participar de forma activa en totes aquestes activitats. Tots tenim un nom i cognom aquí i la veritat només puc estar agraïda. Així que moltíssimes gràcies fem tant pel confinament com per quan no hi ha confinament, que sempre hi sou. Una abraçada immensa. Mua!